País Valenciano pertany a una col·lecció publicada per Destino de guies d'Espanya, fetes per autors molt famosos. Pío Baroja n'havia fet una, penso, sobre el País Basc. És una guia que explica el país per gent de fora i per gent de dins que no coneix el seu país. Molt divertida, molt àcida, com tot el que fa Fuster, però és una guia, tu, ja està. Hi ha un tipus de país que Fuster l'emprenya, que és el país de només folklore. Tenemos empedernida la mentalidad interesada, avara, mezquina del labrador y su ambición timoratamente terruñera. Nos deslumbran y embaucan con facilidad el primer charlatán o el primer titiritero venidos de fuera. Y como pueblo rural somos, en fin, un pueblo sedentario. Ha de angustiar mucho el apuro para que los valencianos abandonen su tierra. Jo diria que estic plenament d'acord, i més en aquella època. Jo entenc que hi hagi gent que es poguera ofendre perquè al final no mola quan t'assenyalen i te trauen els defectes, no? Jo crec que també és un poc provocador. És a dir, que la crítica la fa des de l'autocrítica. És ell mateix, un valencià, el que està escrivint aquestes coses. I moltes vegades també és una crítica a les classes dominants, que havien fet de la terra, o de la gent de la terra, una imatge idealitzada. Perdó, o sigui, com que sempre estic en el tema de les xarxes, però imagineu això en Twitter. Jo estava pensant... Li hagueren cancel·lat, Fuster cancel·lat, haguera sigut... Va somoure un poc la societat valenciana, no? En el bon i en el mal sentit, vull dir, sectors que estaven en ganes de reconèixer-se en aquesta visió i sectors que estaven disposats a matar. Una gran part de les forces vives es van posar en contra del senyor que havia escrit esta guia del País Valencià. I s'inicia una campanya anti-Fuster per prohoms de la política valenciana i del periodisme valencià molt de dreta. Aquella campanya consisteix en dir, per exemple, que és un brutalment antivalencià, que és un catalanista. Se trata d'intentar desacreditar-lo des d'aquelles coses més fàcils, que saben que el públic corrent, no? Piquen. I aquest llibre té un problema, que normalment s'oblida. I és que aquest llibre li l'havien encarregat a José Umbuena, director de les províncies. L'editorial li lleva l'encàrrec a José Umbuena i li el dona a Fuster. Clar, quan Fuster el publica, Umbuena comença l'atac més furibund conegut mai contra un escritor. Hi ha una reacció furibunda, però va ser una reacció terrible, Fins al punt que el van cremar en una falla. Bueno, el van cremar en efígie, clar està, no? El trauen en una cabalgata i després cremen un ninot seu. Això és un acte inquisitorial. Això no és una broma, no és una metàfora innòcua. Anem a per tu. Quina falla et van cremar? No, em van cremar amb una petita falla ambulant que feien una gran desfilada, que es diu la cabalgada de Ninot. I em van cremar davant mateix de l'Ajuntament de València, on des del balcó presidien totes les autoritats, des de l'arquebisbe fins al governador, els alcaldes... Van aplaudir tots? Segurament, sí, jo no hi era. Encara que m'hauria agradat molt veure-ho, saps? Et van cremar perquè... I a partir d'aquesta època és quan a Fuster el declaren bête noire, no? La bèstia negra dels valencians benentesos. Se queda en el País Valencià sense lloc on publicar. I se queda sense ingressos i sense capacitat ni tan sols de contestar. Li va suposar l'apartheid en València.
Va ser l'apartheid, ell escrivia en el Levant, em pensa, una pàgina que va desaparèixer.